Bé, llegeixo la moció en nom de tots els grups municipals, amb l'excepció del Partit Popular, amb la lògica excepció del Partit Popular, perquè tots els grups municipals aquí presents, Iniciativa, nosaltres la CUP, PDeCAT, Unió, Ciutadans i el PSC i el grup Esquerra MDC+, doncs hem assumit aquesta moció i per tant la lectura de la moció reflecteix el nom de totes les formacions polítiques. Davant la pretensió del govern espanyol d'aprofitar la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de desembre de 2014 per desregularitzar el sector productiu de l'estiba, l'Ajuntament de Tarragona, ciutat que compta amb un dels ports més importants de l'Estat, manifesta la seva preocupació per la situació dels treballadors del sector. És un sector amb unes condicions laborals dures, amb horaris extemporanis, sotmesos a riscos per la mateixa feina de càrrega i descàrrega, utilitzant maquinària sofisticada, que requereix formació específica i en contacte amb matèries potencialment tòxiques moltes vegades. Desregularitzar el treball d'aquest sector, precaritzar les condicions i durada dels contractes, deixar la contractació en mans d'empreses temporals, comporta el risc d'una menor preparació tècnica i una conseqüent major accidentalitat. Seria socialment reprovable que l'objectiu final sigués prescindir de la plantilla preparada tècnicament per tornar a contractar el personal de l'estiva actual amb sous notablement més baixos i en condicions més precàries. El govern espanyol té més marge que el que actualment manifesta en l'aplicació de les directives europees. La pretesa liberalització del sector, tenint en compte la legislació laboral existent a l'estat espanyol, després de la reforma laboral, no és altra cosa que una desregularització i restricció dels drets laborals. És per això que International Dock Workers Council ha mostrat públicament el suport a la causa dels estibadors espanyols, atès que el Port de Tarragona és una institució cabdal i és la porta d'entrada a la ciutat de Tarragona, atès que els estibadors i els altres treballadors del Port de Tarragona realitzen una feina indispensable pel correcte funcionament del port i, en conseqüència, per l'economia de la ciutat de Tarragona, atès que la ciutat de Tarragona ha de ser una ciutat compromesa amb els drets laborals dels treballadors. Per tots els exposat, sol·licitem al ple de l'Ajuntament de Tarragona l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern espanyol a garantir el bon funcionament del Port de Tarragona i garantir els drets laborals dels treballadors actuals del Port de Tarragona que tants esforços i lluites els ha costat aconseguir. Segon, instar a mantenir la formació i la capacitació reconeguda a la llei de ports per a l'exercici professional de l'estiva i per tal de mantenir els estàndards més alts de seguretat i qualitat en el desenvolupament de les tasques que els hi són pròpies. I tercer, fer arribar aquest acord al govern espanyol, al ministre de Foment i a la Generalitat de Catalunya.